Dimarts de la setmana cinquena de Quaresma. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, Jesús digué als fariseus: Jo me'n vaig, vosaltres em buscareu en va, i morireu amb totes les vostres culpes. Allà on jo vaig, vosaltres no hi podeu venir. Els jueus comentaven entre ells: Per què diu que nosaltres no podem anar on ell va? Què s'ha proposat, de matar-se? Jesús els deia: Vosaltres sou d'aquí baix, jo sóc d'allà dalt. Vosaltres sou d'aquest món, jo no sóc d'aquest món. Us he dit que morireu amb totes les vostres culpes, perquè si no creieu que jo sóc, no us en podreu pas alliberar. Ells li preguntaven: Qui ets tu? Jesús els respongué: Justament us ho estic dient. Tinc molt a dir i a condemnar de vosaltres. Penseu que el qui m'envia diu sempre la veritat, i jo en aquest món no dic sinó allò que li he sentit dir. Ells no entengueren que referia al Pare, i els digué: Quan haureu enlairat el Fill de l'home, coneixereu que jo sóc i que no faig res pel meu compte, sinó que dic allò que el Pare m'ha ensenyat. El qui m'envia és amb mi, no em deixa sol, perquè sempre faig allò que li és plaent. En sentir això, molts van creure en ell. Paraula del Senyor. Hola, molt bon dia. L'Evangeli d'avui, del 31 de març, ens recorda el clima de tensió que va viure Jesús les últimes setmanes de la seva vida i especialment els últims dies. Una tensió marcada per l'oposició de les autoritats jueves a acceptar la seva realitat d'enviat del Pare. I Jesús els recorda que si no reconeixen la seva realitat divina, no es poden salvar. Jesús diu: si no reconeixeu que jo sóc és una expressió que trobem ja a l'Antic Testament i que trobem diverses vegades a l'Evangeli de Joan. Quan Jesús diu jo sóc, està reivindicant que ell és Déu. I per tant, si no reconeixen aquesta realitat divina de Jesús, no es podran salvar. I Jesús diu, precisament serà la creu, jo seré enlairat quan aleshores reconeixereu la meva realitat de Déu. Serà a la creu quan Jesús salvarà a tota la humanitat. Però ja a l'Evangeli de Lluc veiem com el centurió i les multituds, quan mor Jesús, ja diuen veritablement aquest home era fill de Déu. I Jesús arriba a la mort per fidelitat a la voluntat del Pare. Jesús no vol la mort, no li agrada morir, però el que vol és ser fidel a la missió que el Pare li ha encomanat. Aquesta missió portarà a la mort. I aquesta i una altra és també la missió dels cristians, dels creients, ser fidels a Déu encara que es porti a passar per la passió, però sabem que el terme final serà sempre la vida, la resurrecció, la felicitat total.